Castell de Mediona. A la part més esquerpa del Congost, en un lloc privilegiat, hi trobem el Castell de Mediona i l'església de Santa Maria de Mediona. La principal funció de la fortalesa era controlar el pas natural. En temps de guerra s'utilitzaria per dificultar el pas de l'enemic i en temps de pau podia servir per a cobrar taxes al pas de mercaderies. La primera notícia històrica de l'existència del castell és de començaments del segle XII, amb la presència cristiana i formant part de les fortificacions de frontera. El recinte més antic es va adaptar al cim del turó i d'ell en resta la Torre Rodona. A finals del segle XI es va edificar l'església de Santa Maria de Mediona a un segon nivell del conjunt. La construcció militar s'acaba al segle XV amb l'aixecament de dues torres quadrades i diferents closos emmurallats que tanquen el recinte del conjunt. La torre petita, a l'extrem nord, situada al costat del camí d'accés des de la riera, que és una construcció quadrada amb sageteres a la sala interior i un nivell superior de guaita. La Torre Grossa, situada al vèrtex sud-oest de la fortificació, és una construcció de planta quadrada que consta de 2 nivells i una terrassa superior, protegida per murs de pedra de 2,5 metres de gruix i amb accés a l'aigua d'una mina propera, reunia les condicions per a convertir-se en el darrer reducte de resistència davant un possible atac. Amb el temps, el castell va anar perdent rellevància a mida que les noves comunicacions restaven importància estratègica al Congost de Mediona, mentre que l'església l'anava agafant. Al segle XVII, la fortalesa militar va deixar de funcionar, mentre que la parròquia va continuar endavant. Santa Maria va ser la parròquia matriu dels pobles que anaven creixent als voltants, fins que, primer, la de Sant Joan, el 1844, i després la de Sant Quintí, el 1857, començaren a funcionar com a parròquies independents.